Vale, soc Eva Martí, treballo en Baños 100, és una empresa executiva, du 14 anys, som fabricants de mobles de bany i intentem donar la millor qualitat possible. Així en la Ribera la veritat és que ens coneguem poc, però enguany vaig participar en la Fira del Comerç i molt contenta del resultat. Feu mobles de qualitat, no? Sí, Primeu més la qualitat que el altra cosa. disseny, la medida i ofereix coses, qualitat-preu, que altres no poden. Que altres no poden fer. Claro, jo faig coses a medida, que altres no te donen aquest servei. I a on esteu? Esteu en Estem- Alzira? Estem situats realment la fàbrica i l'exposició en Benemuslem. Però Cert. bueno, jo sóc d'Alzira, estic a 4 quilòmetres d'Alzira i sempre he estat arropat per Alzira. 14 anys porta l'empresa ja en marxa, no? M'acabes Sí. de dir. Com va començar aquesta empresa? Treballadors i tal? I com No. està ara? I l'empresa és xicoteta. Com t'he dit, fabrique jo. Sempre ha sigut xicoteta, no? Sí, fabrique jo. Fabriques tu. Sí, Molt bé, no? sí, me sent molt orgullosa de tot això. I que important és obrir la persiana cada matí, no? Durant 14 anys. Sí. Això no tot el I món... vendre a la península i fer obres i no tinc ningú problema en tirar-la avant. Però que tot el món no pot dir-ho, això. No. Bueno, hem vist els premiats d'enguany que tenien 25 i 50 anys Clar, és que d'història. es comencem des de poquet i poquet a poquet pues, anem creixent. Estàs contenta en el creixement de la teva empresa? Sí. Sí, perquè poquet a poquet me va conèixer més gent, el boca a boca fa molt i els anys d'experiència també. Vaig començar també en una empresa treballant a Alzira, no era relacionada amb els mobles de bany, però bueno, també conec això, moltes empreses d'Alzira que m'han obert les portes. I com se te va ocórrer a tu, pues ara vull dissenyar mobles de qualitat? Bueno, va ser un poquet una aventureta. Per què? Perquè vaig comprar uns mobles, m'agradaren, vaig començar a comprar i vendre, hasta que acaba fabricant-los. I poquet a poquet dissenyant-los jo. Els compraves, els venies i un dia digueres i per què no fer-los jo, no? Sí, poquet a poquet se va anar comprant maquinària i ampliant un poquet l'empresa i la persona que el volia a medida i poquet a poquet vaig fer un poquet de hueco. Molt bé, i tens ja la teua clientela fixa, Sí, m'imagine. tinc la meva clientela, reformistes, fontaners i també particulars que venen a comprar-nos. I t'ajuda d'alguna manera l'Associació Empresarial d'Alzira? La veritat és que espere que en els tipus de curs, perquè no duc molt de temps, ¿vale? Espere que en els cursos, i ara que crec que sí que me sentiré molt arropada per ells, perquè la veritat és que Núria crec que m'ha obert molt les portes, crec que sí que serà un bon començament. Perquè ells t'ajuden a difondre els cursos que tu dones o com t'ajuda No. l'Associació Empresarial? A veure, espere poder aplicar jo els cursos, anar als cursos, que duc molt poc de temps, ¿vale? En l'associació empresarial. Però per les portes que m'ha obert, la veritat és que espere tindre una bona resposta. És que no duc molt en l'associació empresarial, la veritat. Quan portes en l'associació? Pues ducré uns 4 mesos. Ah, molt poquet, Duc molt poquet. de Eres... temps para poder valorar les coses. Molt bé, però contenta en estos 4 mesos? Sí, sí. Has tingut bona relació amb Núria? Sí, Núria... jo considero que és una bona oportunitat per a totes les empreses. I això és de valorar. Has vingut alguna vegada a la gala de l'Associació d'Empresaris d'Alzira? No havia vingut, És la però primera. En la primera conec a prou gent que jo pensava que coneixeria menys i crec que pot ser una bona eixida per a la meva empresa. I una forma també de relacionar-vos, conèixer. de donar-te a conèixer, Sí. de xerrar, de raonar sobre empreses no semblants a la teua. Coneixen. Perquè ha hagut un parell que jo els he dit Baños i em dic, ai, però esteu en Benemuslem, no? Dic, sí, Te coneixen. me coneixen. Això està molt bé, no? Això és d'agrair. Això és d'agrair. La veritat és Això és sí. que segurament estàs fent bé la teua faena, no? Que fa soroll. I això sempre és bo, fer soroll. Molt bé, doncs moltíssimes gràcies. Gràcies a tu. I que tingues sort en l'empresa. Igualment. 14 anys com a mínim més. Algo esperem. Gràcies. Gràcies.